Looking up, I see your red dots. We spin around, but I stand still. I wonder, will they ever wait for me? They never do, and I can't understand why I'm not always wrong for looking back. Where I'm made of memories, and you'll be a part of me until the world stops again. I gave up on the universe, but not you. Looking up, I see it now. I found myself after all these years. I realize I haven't changed that much. But we're made of memories, and you be a part of me until the world stops again. I gave up on the universe, but not you. I feel my toes turning inside out. I'm about to do it dark, but like a queen that's found its place in the cold water. I felt so hard, and nothing can break me. Nothing can break me. I'm indestructible. Doncs veieu, hem començat la mar de bé aquesta segona part de l'Àrtic, acompanyats per la Leis i la Marion Harper. Com veieu, la Marion ha deixat de banda ja la guitarra elèctrica i ara es fa acompanyar, bueno, per la Leis, que també és el productor del disc, per un ordinador, i això que m'imagino que és un... Com es diu? Controlador? És un controlador del live, sí. Aniràs acompanyant el concert de presentació només per l'Aleix o també t'hi acompanyarà la banda, que és el dia 16 a l'antiga Fàbrica d'Am? Així és, no, anirem en banda. Molt bé. Bueno, Aleix, si et sembla, m'emporto a la Marion. Anem cap al sofà a parlar d'aquest segon disc de la gira, justament, del concert de presentació a Barcelona i de moltíssimes més coses. Abans, però, un perfil de la Marion. De pare anglès i mare uruguaiana, nascuda a Montevideo però catalana d'adopció, la Marion Harper sap que la música és un llenguatge que transcendeix fronteres, tant físiques com administratives. Amb 17 anys, una guitarra i a ritme de folk, ens va presentar a casa nostra el seu debut Seasons abans de posar-se a fer Núvols de sucre, o sigui, Cotton Candy, que era el títol del seu primer i molt aplaudit LP. I tot i que només han passat 2 anys entre el seu treball anterior i l'actual, la Marion ha canviat de registre i ara es posa electrònica i ens presenta un segon àlbum amb nom floral. Per això avui l'hem convidada a l'Àrtic, on, tot i el fred que fa, li podem assegurar que la nostra flora i també la nostra fauna és molt exuberant i variada. Marion, a veure, el teu pare és anglès, la teva mare és d'Uruguai, t'has criat a Hostalric, com va ser que vau fer cap a Catalunya? El meu pare tenia l'oficina, bueno, la té a Cambridge, llavors havíem d'estar a algun lloc una miqueta més a prop. Hostalric, estàvem la manta bé. Justament, precisament. No, buscàvem, la veritat, la meva tieta ja estava visquent per aquí, estava a Barcelona, sí. I vam dir, mira, per què no? I tornes gaire a Uruguai o no?
Sí. Ja has tocat alguna vegada? No, a Uruguai no, ho tinc pendent, ja m'agradaria. No, no, i bueno, hi anava força sovint, cada dos anys, ara ja fa més, però quan era més petita sí que hi anava més sovint. A veure, ara que parlem dels teus pares, ells tenen molt a veure amb què et dediquis a compondre, a fer música. Ta mare era ballarina i el teu pare és capità de vaixell, però toca molt bé la guitarra. Sí, el meu pare, bueno, clar, quan se'n va treballar 4 mesos fora, després torna, però clar, els 4 mesos que està fora també està a casa. Llavors, les seves estones lliures tocava la guitarra i jo el mirava i m'agradava, no? Pensava que guai, això. A part de la influència familiar, tu ets autodidacta? Sí que sé que vas fer estudiar música al Teatre Claver, a Tordera, pot ser? Sí, sí, així és. Però et consideres autodidacta o què? Una mica sí, la veritat. Vaig començar als 8 anys tocant el saxofon i m'ho passava superbé, m'agrada moltíssim. Després, quan vaig començar ja a l'institut, no tenia tant de temps a les tardes i vaig deixar. I després, quan vaig tornar-hi, vaig dir, bueno, no puc estar sense música, i vaig tornar, vaig dir, vale, doncs, després d'haver vist el meu pare, aquesta vegada cant i guitarra. I de cop vas haver de fer, va tocar fer el treball de recerca? Sí, així és. I què va passar? El meu tutor, en Xavier Lluna, tenia un contacte en comú, que és l'Aleix Iglesias, que l'heu vist ara tocar. I sí, sí, el meu treball de recerca jo volia com experimentar aquesta banda que no tenia gaire clara de què és la gravació, de tot el procés de la gravació i de la producció del que és una cançó o un EP. Tenies 17 anys quan vas fer l'LP Seasons, després va venir Cotton Candy i ara Hidrangia, que és un treball molt més introspectiu i que sona així de bé. Tinc entès que el disc es va començar a gestar amb aquesta cançó que es diu Ice Cream i amb Instagram. Com va anar això? Sí, era una cosa que no havia provat mai. Vaig demanar als meus seguidors que escrivissin els comentaris d'una foto aquella cosa que els hi passés pel cap en aquell moment. D'una foto que entenc que vas penjar tu a Instagram. De què era la foto? Sí. Era una foto de jo quan era petita escoltant música. Sí. Val. Dius, però, que els teus treballs anteriors, feies cançons que podien parlar més dels altres o dedicar-li una cançó a una altra persona, o que parlaven de la gent que t'envoltava, i en aquest has volgut entendre el que et passa per la ment. Així és, sí. A través de diferents processos, com el que hem explicat ara de l'Instagram, no? Per exemple, volia entendre què estava passant, no? Som molt... Crec que tendim molt a mirar pels altres i intentar entendre què passa amb els altres i com se senten. I ens oblidem una miqueta nosaltres mateixos. I què has trobat en aquest viatge cap a l'interior? Moltes coses, la veritat. Molts canvis. Diferents punts de vista. Per exemple, una de les coses que vaig fer va ser escriure un tema sobre la mateixa com idea. Al cap de molt de temps, no? Escriure una i després esperar un temps i després tornar a escriure la mateixa cançó sobre la mateixa cosa, però veient com ho veus, no?, al cap del temps. Sí. I així veus també canvis i coses, i és interessant. Clar, són els teus pensaments, com deies, sobre la mort, sobre la pèrdua, però alhora també expliques que, clar, cada oïdor del disc li donarà un sentit diferent a cada cançó. Sí, és l'objectiu. L'objectiu és, clar, jo he fet aquesta introspecció, però l'objectiu és que l'oient la faci, també. És com que convido a la gent a mirar-se a dintre seu. El veus, doncs, com un disc més honest que els teus anteriors? Sí, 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 definitivament. Cotton Candy tenia això que fem sempre amb l'Aleix quan treballem junts a l'estudi de... Sí que composem una base que potser dona la sensació de ser una cançó una miqueta més animada, però soc molt de lletres fosques. Sí, però hi ha els discos anteriors, també. Exacte. Soc molt de lletres fosques. Llavors, amb Cotton Candy vam fer com aquesta capa de cotó de sucre per sobre. Exacte. I ara l'heu tret. I ara l'hem tret. Va, doncs anem a escoltar un altre tema, si et sembla, va. Now you keep playing fire, but now you're alone. You bet the code. És un vídeo xulíssim. Hi surts tu?
i surt també una actriu que es diu Júlia Molins. L'han fet el Joan i el... Espera't, que no me'n recordo. Jardí. El Joan i el Jardí, sí, sí. Amb qui, que ja havíem fet videoclips teus anteriors. Sí, sí, sí. I poses molta cullerada, tu, als videoclips. Quina importància li dones? Quin sentit ha volgut tenir aquest vídeo? La veritat, aquest en concret, la idea sí que la vam muntar entre tots i jo vaig fer, diguéssim, el guió inicial i després amb en Jordi i en Joan vam anar fent com l'estructura, però normalment són ells els que munten tot. I la veritat és que és, bueno, és molt guai treballar amb ells, sí. És molt xulo. Crida l'atenció perquè d'aquest treball tens tres videoclips, n'hi ha dos Innocent i aquest, que surts corrent. Sí. Fugint, dius d'alguna. Quina palera. Sí. És casualitat? O té un sentit? Bueno, la veritat, volem fer un videoclip de cadascuna de les cançons. I llavors aquest seguirà... És una feinada, eh? Sí, ho és. Però és que són supercracs, sí. I treballen tan bé junts que ho volíem fer. I seguiran una història. Llavors sí, es veurà, quan surtin tots es veurà més o menys, s'entendrà el per què. La portada l'has dissenyat tu, sí. Del disc. Trobem fotos d'una platja d'Uruguai quan tu eres petita. Mm-hmm. Què volies dir-hi, aquesta portada? Bueno, fa com un recorregut tot el disc també, però és com... És el que tenen les hortènsies, no? Que depèn d'on estiguem, del que haguem passat i de totes les persones que se'ns hagin creuat ens formen d'una manera o d'una altra. Llavors és com ens veiem per fora i és aquest recorregut que fem, sí. I totes aquestes coses que hem viscut que ens defineixen. També t'ha definit, m'imagino, haver anat a parar a Loops Records. Molt. Sou una mica com una família, no? Bastant, bastant. La veritat és que sí. No és, de veritat que va en sèrio, eh? No és que ho fem veure. De veritat que hi ha molt bon rotllo, la veritat. I sí... anem a veure els concerts dels altres, sí. I jo... Bueno, a mi m'ha canviat la vida estar amb Loops Records, la veritat. Van començar i necessitaven algú per promocionar-la i vaig tenir la sort de ser la primera. Uh-huh. I bueno, em van convidar, va ser com sí. I la veritat és que ha sigut tota una aventura des que he començat. I aquest bon rotllo el celebrareu el dia 17 de febrer aquí al costat, a la Sala Vigut. Així és. On tocareu uns quants. Sí, sí, sí. És també per Carnaval, així que demanem que la gent vingui disfressada, anirem disfressats nosaltres, farem, també tocarem temes que n'hem tocat abans, hem fet coses. Va, doncs anem a escoltar el tema del teu disc anterior. Vinga. Si el bon rotllo és així, Mario... La nevera. Ara... Però jo m'imagino que sí que després, quan portes una gira així, que vas fent bolos cada cap de setmana, vols dir que aquest bon rotllo no va menguant una miqueta? Molt. És que, a més, en Joan i en Jordi es veuen en aquest vídeo. És a dir, el... Clar, l'Aleix, a part de ser guitarrista, també és el productor. Sí, i en Joan, sí, i en Jordi, sí, sí. A part de ser bateria i guitarrista, també són els directors i els productors de tots els videoclips que fem. I és molt guai, perquè sempre, clar, som com una família i sempre ho fem tots junts. Com treballeu amb l'Aleix? Ara l'hem vist, aquí amb l'ordinador. Mm-hmm. Amb l'Aleix el que fem depèn, la veritat. A vegades agafem cançons que jo he composat amb la lletra i la guitarra, diguéssim, i després a partir d'això la muntem per sobre, o si no l'Aleix composa bases, me les envia i jo composo la melodia i la lletra. Quina música escoltàveu quan veu entrar a l'estudi de gravació, o abans d'entrar a l'estudi de gravació? Sí. Què volíeu que sonés el disco? Volíem donar-li una miqueta més força, aquesta honestitat, aquesta sinceritat, no, que, de la que parlàvem abans. Llavors vam pensar que l'electrònica i les bateries, sí, com més profundes, serien com una eina bastant útil. I estava molt amb... Jo estava molt amb l'Hort en aquell moment. Ah, mira que ve el Primavera, justament. Sí, aniràs, no? Sí, sí, sí. I vam anar a veure-la i me n'alegro tant de poder tornar-hi aquest, bueno, una altra vegada. I l'Aleix també estava molt, li agrada molt Banks, a l'Aleix, FK Twins, sí. I sí. Et sents totalment lliure a l'escenari? Sí, la veritat és que sí. Sí que hi ha moments, bueno, com que t'explicava abans, no?, que a vegades passen algunes coses i dius... Però... No, però generalment sí. I a més és això, que amb el bon rotllo que tenim, estem molt a gust tots. Què t'aporta la música? Uf, crec que la pregunta és què no m'aporta. Tot, la veritat, per mi, si no fes música, no, sí, la meva vida no crec que tindria gaire sentit. I cap a on voldries anar? Cap on voldria anar? Que profunda que estic avui. Ah, no, està bé, ja va amb el disc, no? La veritat és que vull anar a un lloc on sempre hi hagi música. Una vida sense música, no. A una vida amb música, sempre. Va, ara sí, l'última part de l'entrevista és un qüestionari que es diu el qüestionàrtic. Et diré una frase, m'has de respondre amb àrtic si és veritat, antàrtic si és mentida, i ho argumentem. Vale. A veure... Ets un entusiasta del pastís de poma.
Àrtic o Antàrtic? He de dir Antàrtic perquè... Però... Perquè m'agraden molt els pastissos, molt. Però la meva mare fa pastís de poma constantment, sempre. Val, que la teva mare faci pastís de poma constantment té a veure amb el projecte musical Apple Pie? No! Podem enllaçar d'alguna no, manera? No, però es pot enllaçar. No, es pot enllaçar. Sí, vaig fer aquest projecte que van fer les Gravapels. Sí, i... que les vam tenir fa poc aquí sí, al programa. Sí, que guai. No, va ser molt xulo, la veritat. Va ser una idea superxula. Vaig fer el Took My Heart, deies, sí. I que és una cançó que m'encanta. I sí, vam quedar un dia més, va ser superxulo perquè no ens coneixíem ben bé, diguéssim, en persona bé, i vam quedar un dia allà a Santa Eulàlia i super, vam gravar el vídeo, superbé, superbon rotllo. I després elles es van fer la de Mary i super, sembla guai. Següent. Passes més temps ballant a la sala biquini que estudiant la carrera? Àrtic o Antàrtic? Àrtic. Bueno, carrera que hem de dir que l'ha deixat, però per anar a estudiar una altra cosa. Que estudiava psicologia i ara disseny. Sí. I el disseny se t'adonarà bé, perquè és com la portada. Bueno, el disseny, clar, el disseny és una eina que puc utilitzar també per el que m'agrada realment, així que és guai. Cantant anglès t'ha obert moltes portes fora de Catalunya, Àrtic o Antàrtic? Àrtic, sí. Sí, sí. Jo em sento bastant còmoda cantant en anglès. La veritat, no és una decisió que hagi pres com que hagi dit, vale, això ja està. Si algun dia tinc ganes de cantar en català o en castellà i em surt, o qualsevol altre idioma, jo què sé, si em surt, doncs sortirà. Sí, sí. L'última. Ets tan mala jardinera que se't moren fins i tot els cactus. Àrtic o Antàrtic? Potser els cactus no, però la majoria de plantes he de dir que sí. Estic molt avergonyida, però sí. Has tingut hortènsies alguna vegada o no? Sí, he de dir que sí. Han sobreviscut més d'una setmana? Més d'una setmana sí, però més de dos no. Sí, me sap molt de greu dir-ho, perquè m'encanten les plantes, però clar, durant el cap de setmana, durant la setmana estic a Barcelona, però el cap de setmana me'n vaig i em fa com cosa dir-li a la veïna que les regui i llavors es moren. Val. Escolta'm, Marion, us tindrem a tu i a tota la banda el dia 16 de febrer a l'antiga Fàbrica d'Am, i després hem de dir que també a l'Avigut, a la festa del segell. Que vagi molt bé la gira. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Gràcies. Vinga. A tu.